veuríem, però sí, sí que els veurem. Aquests són els animals de la sabana africana, els guepards, les girafes, lleons, tigres, masais, zebres i panteres. Les coses bàsiques del món
fort aplaudiment pels més ganàpies de l'escola. I amb aquesta actuació donem per acabada la festa de Carnestolta. Esperem que tots, petits i grans, us ho hagueu passat molt i molt bé.